Bé, ens anem amb una altra formulació de la problemàtica de l'existència de Déu. En aquest cas no es tractaria tant d'un argument com d'una aposta. Eh? És la coneguda aposta de Pascal, que bé, no demostra l'existència de Déu, sinó que mostra la conveniència en apostar per l'existència de Déu, per les seves conseqüències i sobretot per la seva facilitat per orientar-nos en el problema important de com hem de viure. Bé, Pascal va ser un filòsof francès més o menys coetani de Descartes, una mica més jove que Descartes. Pascal és un filòsof molt complex. No, és un pensador amb elements teològics, però no és exactament un teòleg. És un pensador que fins i tot se'l considera un antecedent del pensament tràgic, que bé, veu en el problema religiós doncs, un conflicte, i per això va escriure la seva principal obra, que es diuen Pensaments, els pensaments de Pascal, on es qüestiona per la seva pròpia existència, no? El sentit de la seva existència dintre d'una sèrie de conceptes en els quals, evidentment, apareix el problema de Déu. Bé, doncs, el punt de partida de Pascal seria el dubte sobre l'existència de Déu i les possibilitats que aquest dubte poden implicar per la nostra vida, no? Llavors, davant la impossibilitat de estar segurs de l'existència de Déu i per tant d'estar segurs de quin tipus de vida hem de portar, doncs bé, això, la qüestió es converteix en una aposta, no? En una aposta de la qual podem deduir que és més rendible, la millor aposta seria creure en Déu. Creure en Déu. Bé, per què? Doncs bé, és considerar les possibilitats, no? Si creus en Déu i Déu existeix, doncs diguem-ne que vas al cel, no? Guanyes. Si creus en Déu però Déu no existeix, bé, no guanyes res, però tampoc hi perds. Si no creus en Déu i Déu tampoc existeix, doncs ni guanyes ni perds. I si no hi creus, però Déu existeix, aleshores perds tot. Considerant que la creença o la no creença en Déu suposa que la teva manera de viure també variarà, no?, d'acord amb la creença o la no creença. Bé, doncs, aquestes quatre opcions, és evident, no?, que la millor, no?, és la de creure en Déu per si de cas existeix. Aleshores, creure vol dir viure d'acord amb aquesta creença, cosa que t'asseguraria que en cas d'existir Déu, doncs guanyes, no corres el risc d'anar a l'infern, que seria l'opció més complicada, no? Bé, aquesta és la coneguda aposta de Pascal. I per acabar ens anem al que es coneix com l'argument del mal d'Epicur. L'argument del mal d'Epicur és una de les formulacions més contundents contra l'existència de Déu, no?, que la qüestiona. Recordem que Epicur, filòsof grec que va viure entre els segles IV i III abans de Crist, no podia tenir diguem-ne, no compartia la idea de Déu cristiana, però aleshores sí que ja havia entrat en contacte amb les idees de Xenòfanes.
aleshores fa servir elements que coincideixen en algun sentit amb el que després es va desenvolupar en l'argument ontològic, no? Les propietats de Déu. Bé, la idea de l'argument del mal és que eh, el mal existeix, d'acord? El mal existeix de manera inqüestionable. El mal és una presència absoluta en la natura, en el món físic, en el món humà. Bé, no es pot contestar aquesta afirmació. El mal existeix. Bé, aleshores, el problema és com podem fer compatible l'existència del mal amb l'existència d'un Déu que, com a mínim, és omnipotent i bo. D'acord? Com a mínim és omnipotent i bo. Clar, aquí, si Déu és omnipotent, al cap i a la fi és el qui produeix el mal o qui el pot evitar. Si Déu és bo, no? Llavors és qui desitja el bé, però si desitja el bé és que també vol evitar el mal, no? Doncs bé, Epicur diu que si el mal existeix, doncs pot passar que Déu no pugui evitar-lo. Aleshores, no és omnipotent. Pot passar també que no vulgui evitar-ho. Aleshores, no és supremament bo. Fins i tot pot passar que ni pugui ni vulgui. Aleshores, doncs, no té cap de les dues propietats, no? Aleshores, ni és omnipotent ni és bondadós, no? Si ho fos, no? Si fos omnipotent i bondadós, el món hauria creat el món sense mal. Però el cas és que no, el mal existeix. Així que, com que el mal existeix, el que no existeix és aquest Déu omnipotent i bondadós. Això no nega l'existència dels déus. El que nega és que aquests déus siguin així. D'acord? El que situa és la realitat dels déus doncs, en el pla propi de la religió grega, no? Són figures que interfereixen en la nostra vida, no? I de vegades fins i tot per fer-nos mal, no? Però de cap manera es tractaria d'un Déu com el cristià, no? Un Déu omnipotent i supremament bo.